Bon dia a tots. Anem a fer un vídeo per explicar com configurar una rúbrica al Moodle. Abans d'explicar com configurar la rúbrica, anem a veure com funciona una rúbrica ja configurada. Aquí tenim un alumne de proves que ha lliurat una tasca. I aquí tenim la rúbrica configurada pel professor. Si cliquem sobre aquest botó, veurem la rúbrica completa, que està formada per diferents criteris que tenen diferent puntuació segons l'estat de l'exercici. Per exemple, per calcular la qualificació d'aquest alumne, basta clicar damunt dels criteris segons correspongui. Hem d'assegurar-nos que hem clicat tots els ítems, ja que si no, no se farà el càlcul. Tancam la rúbrica, la minimitzam. Posem els comentaris que trobem a l'apartat de retrocció general. També podem posar comentaris parcials dels diferents criteris. I una vegada ho tenim tot clar, li donem a desa i se farà el càlcul automàtic sobre 10. Aquí tenim, per exemple, en aquest cas la nota 4,23, basant-se en la selecció del punt de la rúbrica. Anem a veure ara com configurar la rúbrica d'una tasca. El primer que hem de fer és crear la tasca. Una vegada creada, cliquem a sobre. Anem al menú Administració de la rúbrica, concretament a l'apartat Qualificació avançada. Se'ns obrirà aquesta pantalla i aquí podem fer dues coses. Crear la rúbrica de zero o des d'una galeria de plantilles on podem tenir plantilles de rúbriques pujades. Anem a crear la rúbrica des de zero. Cliquem a sobre i ens surten aquests quadres d'aquí. Si volem emplenar el primer criteri, per exemple seria presentació, posem les paraules que trobem i anem afegint la puntuació corresponent. Així, d'aquesta manera, podem anar afegint tant de nivells i puntuacions com trobem. Posteriorment, podem afegir altres criteris. I anem ficant les diferents puntuacions. Finalment, aquí trobem una sèrie d'opcions de la rúbrica que convé que estiguin marcades, com per exemple, que els usuaris puguin veure la rúbrica abans de ser avaluats, que els usuaris puguin veure la rúbrica durant l'avaluació, que els usuaris puguin veure la rúbrica després de ser qualificats, etc. En general, convé deixar-les totes marcades. Quan hem acabat, desem la rúbrica i ja queda associada la tasca.